Llibertat, Josep Maria Matamala. Llibertat, Josep Antoni. Llibertat, Adri Carrasco. Llibertat, Tamara Carrasco. Llibertat, Andreu Dalsasso. Llibertat, Arrut Companya. Llibertat, Dani Gallardo. Llibertat per Julià Assange. Llibertat als nois de Madrid. Llibertat als nois del CDR. Llibertat a les noies del CDR. Llibertat als 12 de Galícia. Llibertat als 12 de la llei Mordassa. Llibertat per les 40 detingudes. Llibertat per Edu Company. Llibertat per Jordi Company. Llibertat per Xavi Company. Llibertat per Ferran Company. Llibertat per Alexis Company. Llibertat per Xevi Company. Llibertat per Germinal Company. Llibertat per David Company. Llibertat per Clara Companya. Llibertat per Pablo Gasser. Llibertat per Caral i President. Llibertat per Laura Borràs. Llibertat pels companys de Girona. Llibertat pels companys de Mollet. Llibertat pels companys de Figuera. Llibertat pels companys de la Ronda. Llibertat. Fes!